La primera vegada que vaig veure l'Urco va ser que la mare d'una alumna meva, que li feia classes d'equitació, li va comprar a la nena per aprendre a muntar cavall. Llavors li vaig fer diverses classes. Per certs motius, al cap d'un temps van vendre el cavall i ja no el vaig veure mai més. I al cap d'uns anys va aparèixer un home per la finca on estava treballant i em va dir que volia vendre un cavall. I vaig anar-lo a veure sense intenció ninguna de comprar el cavall. Quan el vaig veure, el vaig reconèixer, però no sabia que era ell encara, sabia que el cavall em sonava. I a l'acostar-me, el cavall va ficar el cap a la meva espatlla. Llavors vaig notar algú com que el coneixia. Però en aquell moment estava tan prim que estava irreconeixible, el cavall. Parlant amb el propietari, vam arribar a la conclusió que era l'Urco. L'Urco el vaig conèixer a l'agost. L'Urco ha sigut un cavall molt agraït després del que va passar i el tenien molt malament. I, esclar, quan va arribar aquí, quan el deixo en una de les pistes allí sol, es revolca per terra de la felicitat i a mi també em porta felicitat això, de dir que bé que està, no ara. Hi ha gastos veterinaris molt importants que no s'hi han de comptar amb ells, però sempre pot passar, se li pot xafar una pota que tinguis aquests diners. Si no has de tenir aquests diners per poder-te gastar amb l'animal, no agafis cap animal. Jo crec que s'ajuden mútuament, tant la Liz a ell com ell a la Liz. Ell se sent estimat, se sent cuidat. L'Urco em porta molt de carinyo. Quan un dia no estic bé o alguna cosa, ell m'anima. I quan jo veig que l'Urco no està bé, doncs jo l'ajudo que estigui bé. Si estic, per exemple, angoixada per qualsevol cosa, vaig a donar un tomb amb el cavall i torno com a nova. És com una teràpia per a mi. És genial. Tant sortir o com entrenar a la pista també té la seva part bona d'anar pujant esglaons i anar millorant. Quan estic muntant, sento una llibertat, una sensació d'aquelles que... de que et sents lliure, t'oblides de tot. És una passada.